from Anonymous 41. T'has adonat la quantitat de notícies que tenim tots els dies en tots els mitjans de comunicació? És increïble les hores i hores d'emissió de notícies, moltes d'elles repetides. És cert, però què és una notícia? I qui decideix què és una notícia? He vist molta informació que crec que té poca importància. I em sembla que hi ha moltes altres coses que passen en el món de les quals no ens informen. Però la veritat és que el dia a dia ens obliga a estar informats constantment. El concepte de notícies és una cosa molt subjectiva. Per a mi, un tema pot ser noticiós i per a tu no ser-ho. El que sí que cal tindre en compte és que una notícia sempre ha de tindre tres conceptes: esdeveniment, actualitat i període. Això m'ho sé, ho recorde haver estudiat en classe. A veure... Sí, en primer lloc, l'esdeveniment. Confereix unitat i es refereix a un moment concret. El periodista busca un fet concret. Els mitjans seleccionen entre tota l'actualitat per a crear l'anomenada agenda mediàtica. Molt cert, però també una notícia està obligada a tindre actualitat. El temps és l'element bàsic que defineix què és una notícia o no. El periodisme es basa en la selecció dels anomenats fets d'actualitat. I perquè un esdeveniment es convertisca en actualitat, es requereixen tres factors: que siga recent, que siga immediat i que circule. És a dir, una notícia és aquell esdeveniment actual que s'acaba de produir o de descobrir, que es dona a conèixer en el mínim temps possible i que pot circular entre un ampli sector del públic. Un altre concepte que cal tindre en compte en una notícia és el període. L'actualitat es defineix principalment pel període, que és el que determina el ritme de treball de tots els mitjans actuals. Rotatives, telenotícies, butlletins, etc. Són les finestres temporals quan s'atrau al públic. Espera. M'estic embolicant. Deixa'm que em faça un resum del que hem dit fins ara. Entenc que fins ara tenim tres afirmacions. La primera, que la notícia periodística es basa en l'esdeveniment. La segona, que aquest esdeveniment té una determinada actualitat. I tercera, que la notícia té un tempo de resposta i de comunicació. No sé. Sí, entenc que siga un embolic. Les notícies es produeixen de manera diferent en els mitjans més antics que en els nous mitjans. En els mitjans més antics, els que veien els meus pares i els meus avis, la producció de notícies tenia els següents elements. Actualitat. A través de l'actualitat, els mitjans divideixen els espais temporals, hores, dies, etc., que serveixen de marc o guia per a la transmissió de fets triats entre tots els possibles. Novetat. El fet noticiós s'eneix de la rutina i és excepcional. Veracitat. Als mitjans se'ls suposa, per ser referents socials. Periodicitat. Es presenten davant del públic en un espai fix en el temps. Interès públic. Ha de servir com a referència d'expectatives i necessitats del públic en general. Perquè en els mitjans actuals això es complica moltíssim, ja que han de tindre en compte la immediatesa. S'emeten en el mateix moment en què es produeixen. La llarga duració. Tenen tendència a l'extensió i repetició de la notícia, a la especificitat enfront del global, cerca d'un públic cada vegada més concret, de nítxols d'espectadors. Multiplicitat d'emissors. La notícia es llisca per molts mitjans. Transmèdia. Diversitat de formats. Els magazins apareixen en mitjans generalistes. La informació del cor entra en mitjans diaris. Els informatius de televisió segueixen la lògica de la premsa diària. Caducitat de fet noticiós. No és possible introduir en un espai de temps definit tota la informació disponible. La nova censura és la quantitat ingent de notícies. Avui ens oblidem de les d'ahir. Els mitjans ofereixen també serveis de consum. La notícia es presenta com a objecte de consum. La veritat és que els mitjans trien les notícies tenint en compte moltes coses. L'actualitat, l'aparició dels personatges famosos, la línia editorial de la cadena, etc. Per a tu, és notícia que el president de govern es vagi de vacances a la platja? Doncs no, la que vol anar-se de vacances sóc jo. I per a tu, és notícia que el València Club de Futbol guanyi la Lliga de Futbol? Sí, per descomptat. Doncs per a mi no és notícia. O és si guanya la Lliga de Futbol el València Club de Futbol, femení. No ens posem d'acord. No. I vull que guanyi també les xiques del voleibol. En fi, hi ha notícies per a tots i totes. L'important és saber consumir notícies i diferenciar les falses de les verdaderes. Però recorda que ja vam parlar de la diferència entre mitjans públics i privats. Els mitjans públics han de garantir la veracitat de les seues notícies i arribar a tota la societat.
Els mitjans privats són més dependents de les seues línies editorials i tots els dies veiem uns certs biaixos. Crec que l'important és veure tot tipus d'informació en mitjans de comunicació diferents. De nosaltres depèn que estiguem o no informats. Fins la pròxima! Fins la pròxima.